Carolina, bon dia. Lluïsa, com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí amb vosaltres. Nosaltres també, de que et tenim aquí en Estrip Palma Bosquet. Pues moltíssimes gràcies per rebre'm. Per rebre'm aquí, en aquest hotel, un hotel realment conegut aquí. Perquè tota aquesta zona, qui és que no ha sentit xerrar d'Espalma Bosque? Jo era petita i ja sentia aquestes converses d'aquest hotel. Sí. Digue'm, quant és que se va inaugurar per aquest hotel? Pues l'hotel es va inaugurar el 1973, fruit d'un projecte de cinc palmesans, entre ells el senyor Mateu, i van decidir que apostaven pel turisme a la ciutat i van construir aquest hotel pensat en principi per un turisme escandinau. En aquell temps dels anys 70, o sigui que m'estàs contant que això ha canviat de mans en el transcurs d'aquests anys fins a arribar a el que és ara aquesta marca. Efectivament, ha anat passant, però bueno, van començar com a Bosque Sol, després Apart Hotel Bosque, fins arribar a Estrip Palma Bosque. Exactament. I actualment quin és el visitant que ve a l'hotel? Pues ara mateix tenim un visitant completament diferent, perquè va haver un moment en què es va fer una reforma de l'hotel i van decidir fer un canvi en el tipus de client que ens visitaria. I ara som una espècie de híbrid. Sí, i això de híbrid què és exactament? Pues que per mantenir aquell client d'oci i en tenim un de nou, que és el de negoci, a més del client que nosaltres tenim de la pròpia ciutat, que nosaltres participem dins la vida o intentem participar dins la vida de la ciutat. Això s'ha d'explicar doncs, amb aquesta curiositat quan t'he entrat, que veig que aquí hi ha un racó, per exemple, que apareix com un punt de trobada, no? El saló està com un pot tot, de qualque manera, fet per tot tipus de turisme, no és així? Efectivament, aquest racó d'aquí és un racó que hem pensat per tot tipus de client, perquè client de negoci que arriba tard i vol menjar alguna cosa o vol beure, doncs té aquí qualsevol cosa que necessiti, un cafè, una aigua, un pica-pica, i també per aquell client d'oci, que són ben les mamàs, que han de calentar el potito o han de calentar doncs, el biberon del peque, doncs tenim aquí un punt que, a part de ser de trobada per poder llegir el diari, doncs és un punt on pots satisfer aquelles primeres necessitats que tens quan arribes tard. Bueno, doncs ara veuran tots aquests aspectes distints a una mateixa recepció que m'estàs contant, no és així? Efectivament.